Jo tan sols volia dirigir un bon programa i que la meva mare es quedés a casa, però no ho ha fet. I encara sort que hi era jo per posar ordre, que entre un francès, un sord i també aquesta lloca no es pot fer res. Fracàs, fracàs, fracàs. Tot això és un fracàs. Esperant els de TV3, ens hem quedat amb un pam de nas. Fracàs, fracàs, fracàs. Perdona, que mos. Espera, només volia entrar.